Hola, què tal? Molt bona nit. La preinscripció per a les escoles Bressol es tanca amb 839 sol·licituds. La demanda supera lleugerament l'oferta, però continua sent més baixa que l'any passat. D'aquí una setmana es publicaran les llistes provisionals. Us ho expliquem en uns moments, abans el sumari. Els Mossos han intervingut 352 quilos de xix dins un cotxe a la plaça del segle XX. Des d'aquest cos policial continuen amb les investigacions per localitzar el propietari del vehicle. Avui s'ha celebrat la 20a edició del Premi d'Infermeria Mútua de Terrassa, un treball sobre l'impacte d'una intervenció multimodal per reduir les entrades i sortides en una operació ortopèdica guanya el guardó principal. Creu Roja i l'Ajuntament estan coordinant un servei d'acompanyament per les eleccions al Parlament Europeu d'aquest diumenge. L'objectiu és facilitar el vot a les persones amb mobilitat reduïda. 10 terrassencs viatjaran dijous fins a Holanda per començar a preparar el campionat del món d'hoquei i herba. Sens dubte, la nostra ciutat torna a ser la columna vertebral de la selecció espanyola masculina que vol tornar al podi en aquest torneig. El combinat de Salva Indurain s'ha proposat lluitar per les medalles, tot i tenir un grup molt complicat amb Austràlia, Anglaterra i Bèlgica. L'actualitat d'aquest dimarts també passa pel futbol. El Terrassa ha muntat un autocar pels aficionats que es vulguin desplaçar a Linares. El club demana el recolzament de l'afició per poder remuntar l'eliminatòria. També parlem de bàsquet. El Barça revalida el títol del Ciutat de Terrassa cadet després de superar en la final a la pròrroga l'Estudiantes, mentre que en la promoció de descens de la Copa Catalunya, derrotes del Club Natació Terrassa i del Sant Pere Solmania, obligats a guanyar el segon partit de l'eliminatòria. Aquest any hi ha hagut més peticions que places en les preinscripcions de les escoles bressol públiques a Terrassa. Divendres es va acabar el termini per fer-les i el proper dimarts es publicaran les llistes provisionals. Tot i que hi ha més demanda que oferta, en els darrers dos cursos hi ha hagut 300 peticions menys. El termini per sol·licitar una plaça a les escoles bressol públiques va acabar el passat divendres i es van presentar 839 peticions. La demanda supera lleugerament l'oferta. Per al curs 2014-2015 s'ofereixen 789 places vacants, 634 places a les 11 escoles bressol municipals i 157 a les 3 llars d'infants de la Generalitat. Són 31 places més respecte al curs anterior. Les dades revelen que en els darrers anys les sol·licituds van a la baixa, gairebé 300 menys respecte a fa dos cursos. Així, el maig de 2013 van ser 1.013 les peticions presentades i el 2012 1.118. El 27 de maig es publicaran les llistes baremades. Les famílies que no hagin obtingut una plaça a l'escola Bressol que havien demanat en primera instància poden reclamar entre el 28 i el 30 de maig presentant una instància a la Casa Germain. El sorteig de places es farà el 29 de maig a les 9 del matí en aquestes mateixes oficines. Les llistes definitives d'alumnes admesos es publicaran el 5 de juny i la matrícula s'ha estipulat entre el 9 i el 13 de juny. A banda de les criatures que s'incorporaran al setembre a l'educació de 0 a 3 anys, altres nens i nenes continuaran escolaritzats en aquests centres. Així, el nombre total de places públiques serà de 1.269, 1.011 a les municipals i 258 a les llars de la Generalitat. La policia investiga la procedència de més de 300 quilograms de haixís que van aparèixer en un vehicle aparcat a la plaça del segle XX. Sembla ser que el turisme havia estat prèviament abandonat en aquest punt. L'avís el va donar un veí que va veure una actuació sospitosa per part del conductor. Els Mossos d'Esquadra continuen amb les investigacions per localitzar el propietari del vehicle trobat amb 352 quilos d'haixís. Els fets succeïen el passat 3 de maig quan els agents de la Policia de la Generalitat de la Comissaria de Terrassa, que estaven efectuant un control policial a l'accés a la zona centre de la ciutat, rebien l'avís que un home havia abandonat un vehicle de grans dimensions en una zona propera. Immediatament, els agents s'adreçaven cap als carrers adjacents fins a trobar el vehicle en qüestió. Seguidament, els Mossos localitzaven un monovolum negre estacionat a la plaça Segle XX.
A l'interior del cotxe, posteriorment traslladat a comissaria, els agents van trobar els més de 350 quilos de droga, disposats en 11 fardells sota d'una manta i amb un valor de mercat de més de 2 milions d'euros. Les primeres investigacions realitzades han permès esbrinar que el titular del vehicle és un home. Malgrat això, encara no ha estat localitzat. Els treballadors de l'empresa finlandesa UPM Raflatac, amb planta a Polinyà, reclamen a la Generalitat que intercedeixi contra l'ERO que vol fer l'empresa i que suposaria l'acomiadament de 86 persones. El comitè d'empresa alerta que es vol tancar per portar tota la producció a Polònia. Els treballadors de l'empresa UPM Raflatac han fet aquest dimarts la primera de dues jornades de vaga per protestar contra l'ERO que suposarà el comiat de 86 empleats, el 60% de la plantilla actual. La direcció de la planta de Polinyà, que pertany a una multinacional paperera finlandesa, argumenta causes organitzatives i de producció. Els representants del comitè d'empresa, però, alerten que el que es pretén és tancar l'empresa, acomiadar tothom i endur-se la producció a Polònia. Els treballadors asseguren que l'empresa és eficaç, productiva i econòmicament rentable. Consideren que l'ERO és una barbaritat i reclamen la intervenció de l'administració per salvar els llocs de feina. Tiene mucho que decir la Generalitat de Catalunya. Señor Jordi Miró y el conseller Félix Puig tienen mucho que decir en una situación como esta. No se le puede permitir a una empresa como esta, una multinacional que gana millones, que nos dejen en la estacada, no solo a nosotros, sino el tejido industrial de Catalunya, simplemente por el hecho de ganar más dinero en otro sitio. Els treballadors acusen la direcció de l'empresa de mentir i de negar-se a negociar. Cuando nosotros le planteamos a la empresa que haya bajas voluntarias incentivadas, que sean personal voluntario que se quiera ir en base a una indemnización que sea decente, cuando le hablamos de criterios de prioridad de permanencia para colectivos de personas mayores, cargas familiares o incluso tenemos también personas con discapacidad, la empresa se ha negado en rotundo. Ellos, los 86, son los que han planteado y es una lista nominativa y no quieren saber nada de otra cosa que no sea eso. L'aplicació de l'ERO s'afegiria als 47 acomiadaments individuals que l'empresa va efectuar el 2011, quan va anunciar l'obertura de la planta de Polònia i s'hi va endur una de les màquines. La plantilla de Panrico decidirà dimecres si manté la vaga. El jutge ha donat la raó a l'empresa i ha avalat la immensa majoria d'acomiadaments previstos per la direcció. Després de 7 mesos de vaga, els treballadors votaran dimecres si posen fi a les aturades. La sentència de l'Audiència Nacional estableix que els 154 acomiadaments de la planta vallesana per als anys 2013 i 2014 estan plenament justificats. Va ser precisament l'expedient de regulació d'ocupació en què es van fixar aquests acomiadaments el que va portar els treballadors a iniciar una vaga indefinida l'octubre de l'any passat. Reunits en assemblea, els treballadors s'han donat 2 dies més per decidir si aixequen l'aturada. És un varapalo perquè no l'esperaves por ahí. Estábamos convencidos que iban... Ha salido despidos nulos, porque el expediente era nulo, y la verdad que no ha sido así. Está claro que es todo política lo que hay aquí, porque había motivos para que fuera nula, pero bueno, por lo menos improcedente, cosa que no ha sido así, pero no nos vamos a rendir. Que no han metido un pelotazo al resto de trabajadores, no solamente a Panrico, sino al resto de trabajadores. Els treballadors volen assessorar-se per saber quines conseqüències legals tindria el fet de mantenir la vaga i si es presenta un recurs al Tribunal Suprem. Mútua ha lliurat avui els Premis d'Infermeria, un treball sobre l'impacte d'una intervenció multimodal per reduir les entrades i sortides durant una intervenció de cirurgia ortopèdica. Ha guanyat aquesta 20a edició d'uns guardons que volen reivindicar la professió d'infermeria. Un treball sobre l'impacte d'una intervenció multimodal per reduir les entrades i sortides durant una intervenció de cirurgia ortopèdica guanya la 20a edició del Premi d'Infermeria Mútua de Terrassa. L'estudi l'ha fet un equip encapçalat per Dolors Llong. El premi, celebrat durant tot aquest dimarts a la seu del carrer Sant Antoni, ha reconegut en segon lloc un treball sobre el lideratge de la infermera en la gestió de casos de pacients crònics complexos. Aquest projecte l'ha impulsat Susana Arcas. Sota el lema Nous temps, nous reptes, en aquesta edició s'han presentat 25 treballs que han tractat temes tan diversos com l'estimulació sonora sobre la demència, el consum de drogues i la salut sexual en adolescents o la seguretat per prevenir caigudes hospitalàries.
Aquest any el Premi d'Infermeria celebra la 20a edició amb una exposició retrospectiva i un audiovisual commemoratiu que s'ha pogut veure a l'inici de la jornada. I la crisi ha pogut amb moltíssimes coses. Moltíssimes coses semblaven que eren molt estables, doncs la crisi les ha fet trontollar. El Premi d'Infermeria no. I això és important posar-ho de relleu. Amb aquest certamen, Mútua reivindica la professió d'infermeria promovent entre els seus professionals la innovació i la recerca en el sector, en una aposta per la qualitat en el servei a les persones des de l'inici dels premis l'any 1995. Creu Roja i Ajuntament impulsen un servei d'acompanyament per poder anar a votar aquest diumenge. Un cop més, s'adreça a persones amb problemes de mobilitat. La sol·licitud de l'acompanyament es pot fer fins demà dimecres a l'oficina local de Creu Roja. Creu Roja i l'Ajuntament coordinen un servei per al pròxim diumenge, dia de les eleccions al Parlament Europeu. L'objectiu és facilitar el vot a les persones amb mobilitat reduïda. Un cop més, hi haurà un servei d'acompanyament perquè les persones amb problemes de mobilitat puguin anar a votar al col·legi electoral que els hi pertoqui. L'Ajuntament vol facilitar l'accés al dret de vot a tots els ciutadans de Terrassa que no tinguin mitjans propis per desplaçar-se fins al col·legi electoral. Els 12 voluntaris que posa Creu Roja s'encarregaran d'acompanyar les persones que hagin sol·licitat el servei. L'oficina local de l'entitat solidària posa a disposició de forma gratuïta un vehicle adaptat i una ambulància. El servei funcionarà de 9 a 1 del migdia i de 4 a 8 de la tarda. Per sol·licitar l'acompanyament es pot fer fins dimecres 21 a l'oficina local de Creu Roja. Els sol·licitants rebran la confirmació i l'horari de recollida i tornada 2 dies abans. També es pot sol·licitar el mateix dia de les eleccions, però queda subjecte a la disponibilitat dels recursos. Creu Roja recorda que per poder votar cal portar el DNI, el passaport o la targeta censal. El barri de Can Anglada ha acollit aquest dissabte el 6è Mercat d'Intercanvi de Terrassa, organitzat pel Servei de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics. Durant 4 hores, els veïns del barri i tots els ciutadans en general han pogut participar en aquest Mercat d'Intercanvi, que ha tingut lloc a l'Avinguda Barcelona, davant el Centre Cívic Municipal Montserrat Roig. La regidora de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics, Lluïsa Malgares, ha estat present en aquest mercat, que després de 6 edicions es pot considerar com consolidat. La plaça Vella ha estat l'escenari aquest dissabte de la Festa del Comerç Just, organitzada per Alternativa 3, Intermón Oxfam, l'associació Catequa i Món Solidari. La festa compta també amb la col·laboració de la Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Terrassa. El segon dissabte de maig se celebra en més de 50 països el Dia Mundial del Comerç Just. En aquesta ocasió, el cacau ha estat el protagonista. El cacau és un aliment que serveix com a exemple de les injustícies i abusos que s'amaguen darrere de molts dels productes que consumim de manera quotidiana. Aquesta activitat ha donat el tret de sortida a la campanya del mes del comerç just, que també tindrà a la xocolata com a protagonista. Sabadell ha signat un conveni amb l'Escola d'Aeronàutica Vilanova per oferir un curs en manteniment d'aeronaus. Es tracta d'una formació conjunta entre la mateixa escola i el Parc Aeronàutic de Sabadell. Són 800 hores, la meitat de les quals es fan a l'aeroport de Sabadell. L'Escola de Formació Aeronàutica de Vilanova ha tingut el darrer curs acadèmic més demanda d'alumnes per fer pràctiques i contractes que estudiants disponibles, un fet que s'ha donat per primera vegada i que, segons afirmen, suposa el reconeixement a nivell estatal de la formació acadèmica que ofereix aquesta escola vilanovina. El Consell Assessor, creat l'any passat i que dona assessorament tècnic durant el curs, ha permès que les principals companyies del sector coneguin directament l'escola, ajudant també a la inserció laboral dels alumnes. L'EFAP continuarà oferint el proper curs a Vilanova la formació acadèmica en manteniment d'aeronaus, però a més, fruit d'un conveni amb la Fundació Parc Aeronàutic de Catalunya de Sabadell, també s'oferirà per segon any un curs preparatori de menor grau acadèmic. Seran 800 hores, la meitat de les quals es fan a l'aeroport de Sabadell i que inclouran també com a novetat un mòdul en manteniment d'ultralleugers. Al cap i a la fi, crec jo, tant des de l'IMET com des de la Fundació, el que pretenem és donar formació i ocupabilitat a la gent jove. Per tant, doncs, obrir la possibilitat a un nou sector perquè aquests nanos acabin trobant feina, crec doncs, que és la nostra raó d'aquest conveni. La inserció laboral dels titulats a l'EFAP abans de la crisi era del 100% i l'any passat es situava entorn al 65%. Enguany ja es confirma que aquesta xifra augmentarà. Moment ara pels esports i avui comencem parlant d'hoquei herba, perquè d'aquí poc comença el Mundial.
Bona nit, Joan. Sí, bona nit, Laura. D'aquí 10 dies, dia 31 de maig, ja comença aquest Mundial de la Haia, recordem que és després dels Jocs Olímpics el torneig més important pels aficionats d'aquest esport i es pot dir que a l'Haia hi haurà una molt bona representació de jugadors de la nostra ciutat. I és que finalment seran 10 els terrassencs que han estat seleccionats per Espanya per participar en aquest campionat del món d'hoquei herba que arrenca a final de mes. El combinat de Salva Indurain, que s'ha proposat lluitar per les medalles, parteix cap a terres holandeses aquest mateix dijous. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba està preparada per fer un bon paper al campionat del món que començarà el 31 de maig a La Haia, Holanda. El seleccionador Salva Indurain ja ha tancat la llista de 18 jugadors per aquest torneig i 10 d'ells són terrassencs. El porter Quico Cortés, Vicent Ruiz i Edi Tubau són els tres representants del Club Agara, mentre que de l'Atlètic hi viatja Marc Sallés. Els altres 6 jugadors agarencs són els germans Ramon i David Alegre i Xavi Lleonard, del Polo, Sergi Enrique, del Royal Daring, i Santi Freixa i Recoliva, de l'Amsterdam. Ha quedat descartat el davanter de la Gara, Eduard Bos. Espanya, que s'ha emportat el 4 Nacions a Barcelona, s'ha conjurat per arribar fins a les semifinals del Mundial, ja que l'últim cop que ho va aconseguir va ser el 2006, quan es va penjar la medalla de bronze. Jo penso que hem de lluitar per entrar a semifinals. No entrar a semifinals seria un fracàs? No ho sé, potser sí. El que sí que seria un fracàs, n'estic convençudíssim, és que no tinguéssim opcions fins l'últim dia, que no lluitéssim fins al final. Això seria un fracàs. Penso que és un error pensar en les semifinals, és a dir, és un objectiu, nosaltres el tenim allà, però no podem treballar dient arribem a semifinals. Hem de treballar dient el dia 31 ens toca a Anglaterra. La nostra feina i els resultats que tenim d'aquests partits ens posarà o no a semifinals. Espanya farà el seu debut contra Anglaterra per enfrontar-se posteriorment a Austràlia. Aquests dos partits seran clau en les seves aspiracions de medalla. Índia, Bèlgica i Malàisia són els altres tres rivals del seu grup, els candidats al títol, els de sempre. Holanda juga a casa, Austràlia sempre dona molta guerra fins a l'últim dia, i Alemanya, què et diré d'Alemanya, no? Dos, les últimes vegades, campió olímpic, les dues últimes copes del món, campió del món, sempre està allà, tenim de veure com competeix Espanya, no? La selecció marxarà cap a Holanda aquest dijous per continuar la seva preparació per al torneig. Divendres ja disputarà un amistós amb la selecció anfitriona per enfrontar-se també a Corea i Argentina. No deixem l'hoquei, però parlem de l'hoquei lliga femenina. L'Esfèric va encaixar dissabte una nova derrota a casa. El Palau de Plegamans va ser més efectiu en atac i es van portar els 3 punts. L'Esfèric va perdre dissabte contra el 5è classificat, el Palau de Plegamans, per 0-3 en partit endarrerit corresponent a la 22a jornada de l'Hockey Lliga Femenina. Un cop més, la falta de punteria en atac va condemnar el conjunt agarenc, dirigit en aquest partit per Kevin Rodríguez, entrenador del primer equip masculí. La portera de l'Esfèric, Noelia de la Penya, va salvar més d'un gol amb les seves intervencions, però no va poder fer res davant d'un ràpid contracop del Palau, que als 5 minuts feia el 0-1 mitjançant Elisabet Gurri. De la Penya va evitar que l'avantatge s'eixamplés encara més abans del descans, amb una doble aturada en una falta directa visitant. En el segon temps, l'equip de Miquel Busquets va sentenciar amb 3 efectius minuts de cara a porteria, amb 2 gols de Laura Puigdueta i Berta Busquets. La derrota li costa un lloc a la classificació a l'Esfèric, que ara és 8è. Dissabte tornarà a jugar a casa, rebent el 10è classificat, l'Igualada. Més coses, el Terrassa Futbol Club posa en marxa un autocar pels aficionats que vulguin anar a Linares de cara a afrontar el partit de tornada de la primera eliminatòria del playoff d'ascens a la segona divisió B. El preu del viatge és de 35 euros. Els tiquets ja es poden comprar a les oficines del club aquest mateix dimarts. L'horari d'atenció al públic de dimecres fins a dissabte serà de 10 del matí a 1 de la tarda i de 4 a 9 de la nit. Fins dissabte es pot comprar el tiquet. Només si s'omplen les places mínimes, el club durà a terme el viatge. L'horari de sortida serà la mitjanit de diumenge a l'Estadi Olímpic. El preu de les entrades pels aficionats del Terrassal Municipal de Linarejos és de 10 euros després de l'acord al que van arribar els dos clubs. El Futbol Club Barcelona s'ha tornat a emportar al Ciutat de Terrassa Cadet de Bàsquet, torneig que organitza l'Esfèric i que arribava a la seva 22a edició. Els blaugranes es van imposar a l'Estudiantes en una final molt disputada. El Futbol Club Barcelona va tornar a revalidar el títol al Ciutat de Terrassa de Bàsquet Cadet, el tradicional torneig que organitza l'Esfèric i que aquest any arribava a la seva 22a edició.
El conjunt blaugrana es va imposar diumenge a l'Estudiantes en la pròrroga per 77-73. El Barça, que compta en les seves files amb un gran nombre de jugadors internacionals amb la selecció espanyola cadet, es va plantar en la final sense perdre cap partit. L'exhibició dels blaugranes en els primers minuts va fer pensar en una còmoda victòria. Al final del primer quart guanyaven per 16-4, però a poc l'equip madrileny va anar entrant en el partit. El seu gran joc col·lectiu li va permetre anar retallant les diferències i marxar al descans a 3 punts per sota, 41-38. En el segon temps, l'equilibri va ser màxim, amb alternatives en una i altra cistella i amb grans accions individuals dels jugadors més desequilibrants dels dos equips. Al final del temps reglamentari es va arribar amb empat a 66, però en els 5 minuts extra el Barça va ser superior. En tercera posició va acabar el CAI Saragossa, que va derrotar el Joventut de Badalona. El club de bàsquet L'Hospitalet va ser cinquè després de derrotar el Platges de Mataró, mentre que el Cornellà va derrotar l'Esferic per evitar l'última plaça. En el capítol individual, el base del Saragossa, Bojan Nesic, va ser escollit millor jugador del torneig, mentre que Carles López, de l'Esferic, va recollir el guardó com a millor jugador local. Oriol Tres, del Barça, va guanyar el concurs de triples, mentre que el premi Fair Play va recaure en l'Estudiantes. No deixem l'esport de la cistella. Club Natació Terrassa i Sant Pere Sulmaní han començat en derrota la promoció d'ascens a la Copa Catalunya Masculina. Ara estan obligats a guanyar el segon partit de l'eliminatòria per no baixar de nou a la primera catalana. Club Natació Terrassa i Sant Pere Sulmaní estan a una sola derrota de baixar a la primera catalana. Els dos equips van perdre aquest cap de setmana el primer partit de la promoció de descens a la Copa Catalunya i ara estan obligats a guanyar per forçar el tercer definitiu partit de l'eliminatòria. El conjunt de Vicente Gómez tenia el factor pista a favor, però poc li va servir davant d'un Vendrell que va tirar de la veterania i experiència dels seus jugadors més desequilibrants. El resultat final, 56-78, deixa ben clar com va anar el partit. Els visitants van ser superiors des del primer minut, amb un potent joc interior i amb un encertat tir exterior. Ràpidament va agafar una distància de 10 punts, que al descans ja era de 21. En el segon temps, el Natació va reaccionar amb un parcial de sortida de 15-3, però el Vendrell no es va arronsar i va tornar a agafar un avantatge en el marcador que els agrencs ja no van poder retallar. Dissabte a les 6 de la tarda, l'equip de Gómez jugarà un partit que decidirà el seu futur a la categoria. Tampoc li van anar millor les coses al Sant Pere, que va caure per 55-48 contra el Sant Adrià. El conjunt de Xavi Camacho va tornar a patir el mal de cap de les baixes i això es va notar en la faceta ofensiva. Ara el Sant Pere està obligat a guanyar diumenge al Casal per no baixar. El partit es jugarà a 5:45 de la tarda. Un apunt també de bàsquet, però en categoria femenina, el Club Natació Terrassa va tancar la seva participació a la Lliga derrotant 75-30 al Sant Just, mentre que la GB va perdre per 50-46 a la Seu d'Urgell. Ara el conjunt de Jordi Segura ha de jugar la promoció de descens i jugar-se la permanència a la primera catalana amb el grup Barna. Una jornada de bàsquet no molt positiva, Laura, pel que has pogut veure. Els dos equips masculins jugant-se la promoció de descens per no baixar i l'equip femení de la JET, el sènior B, també haurà de jugar aquesta promoció de descens. Anem a veure si tenen sort. A veure, no està la cosa gaire bé. No està gaire bé, no. A veure. Gràcies, Joan. Vinga, adéu. Els Diables de Terrassa han celebrat aquest dissabte la 19a Diada de la Colla. A 2:15 de la nit començava a la plaça Vella l'inici del Correfoc, organitzat pels mateixos Diables de Terrassa. A la plaça Vella li seguia el carrer Major, carrer de la Unió, Raval de Montserrat, plaça de la Font Trobada, carrer dels Gavatxons, per acabar a la mateixa plaça Vella. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat del regidor de Cultura, Amadeu Aguado, han assistit a la celebració de la Diada de la Colla dels Diables de Terrassa. Doncs així hem arribat al final de l'informatiu d'avui. Tenen més informació al terrassadigital.cat i als butlletins horaris de la Ràdio Municipal. També al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que passin una bona nit.